Què tal, amics? Molt bones, benvinguts una vegada més a Batecs de Piera, la producció de Piera Televisió pel canal Taronja. Per si no fa poca calor, nosaltres us aportem un reportatge d'allò més calorós. Comencem parlant de foc, parlem de la flama del Canigó, flama que es va passejar pels carrers de Piera, flama que va il·luminar la nit més curta de l'any a la nostra vila. La flama va ser portada des del Canigó pels falcons, va ser portada fins a la rotonda dels hostalets de Pierola. Des d'allà, una colla de nens i de joves la van passejar pels carrers de la nostra vila, acompanyats de la batucada dels diables infantils. I a més, tenim un altre reportatge, aquest diferent reportatge, que va sobre l'entrevista que els vam fer a el Ricard Picart i a la Montse Mora, el director i l'actriu amateurs, que seran els encarregats de portar a escena l'obra Agost, obra que suposa un homenatge pòstum a l'actriu catalana Anna Lizaran, la millor del teatre contemporani català, i que la portarà a escena a Can Guilera el proper 17 de juliol, acompanyats del grup de teatre precisament d'allà, de Can Guilera. Per tant, no marxeu i gaudiu del programa d'avui. Oh!
benvinguda Flama del Canigó, que com cada any sou esperada amb il·lusió per moltes persones, ja siguin grans, joves, xiquets, alots, mainada, tots desitjosos de compartir la vesprada i la nit, que s'il·luminarà amb l'encesa del foc de Sant Joan. Aquesta nit màgica i tota la diada de demà, dia 24 de juny, Festa Nacional dels Països Catalans, ens agermana a tots, siguem del nord o del sud, de terra endins o de mar enllà, fruit de l'herència de l'antic solstici d'estiu que d'origen mil·lenari i que amb el pas dels segles la seva celebració ha esdevingut tradició i costum, la més antiga del nostre país i fins i tot dels racons d'Europa on s'estimen i respecten la democràcia i la llibertat, tan pròpia com la dels altres. Enguany s'escau el 50è aniversari del Salt, passant la ignominiosa frontera, portant la flama per damunt d'aquest límit imposat per l'absolutisme imperant ahir i avui encara, que trenca i divideix Catalunya per una serralada, com és la Pirinenca, que vertebra banda i banda uns pobles que formen part d'un mateix país i nació. Els nostres focs de Sant Joan i la flama que els encén, baixada del cim del Canigó, ja formen part del nostre costumari popular, així com de la nostra història col·lectiva, que tantes lliçons ens ha deixat des del seu inici fins a l'actual albada de la sobirania plena. Recordem tan sols que en períodes on els desitjos del poble foren reprimits de sang i foc, pel real derecho de conquista, l'expressió popular donava als focs de Sant Joan un sentit de resistència que queda palès en aquest senzill clam de fa 3 segles. Caramelles van darrere, les de 1.700 i tants, padrinets que les dictaven, ja mai més les cantaran. Mal ponent ve de Castella, si de França lo mestral, los usatgers de la terra ja s'espullen riu avall. No canteu pas més corrandes, ni feu focs per Sant Joan, feu cremar-ne cera groga com se sol pels funerals. Tot poble té arrels fondes i la llavor de bona sembra mai fineix. Per això Catalunya sempre ha reprès un nou impuls de renaixença i que avui ha tornat amb força buscant un millor camí, amb voluntat i esperança, sota la llum de la flama del Canigó. Som-hi tots i fins sempre amunt! Visca Catalunya lliure!
tornada, benvinguts. Avui ens trobem aquí als estudis, com veieu, de centre d'aquí de la nostra televisió, la de Pia, Pia Televisió, doncs amb una entrevista, doncs la veritat, que molt interessant i avui és una entrevista del món del teatre, que ens acompanya i els agraïm. Al final hem trobat dia, aquí als estudis, doncs amb el Ricard Picat i la Montse Mora, ho dic bé, Sí. Doncs ells són del teatre de Can Aguilera, tant el director com una de les actrius, que ens explicareu una mica l'obra que esteu preparant, que déu-n'hi-do, quina feina que porta, Ricard, i ens explicarà també una pinzellada de la festa major que es prepara a Can Aguilera d'aquí de Pia, aquest any 2015. Bona tarda i gràcies per estar aquí. Bona tarda. Ricard, Montse, vinga, explica'm una mica d'aquesta obra Agost. Estem al mes de juliol, però sí. Bueno, és l'obra aquesta d'Agost, de l'Anna Lizarán. Déu-n'hi-do, quina obra tan complexa i tan arriesgada a fer-la aquí a la Festa Major de Can Aguilera. No sé quin dels dos, vinga. Si vols començo jo. Uh-huh. L'obra es diu Agost perquè passa a un mes d'agost en el mig dels Estats Units, que hi fa molta calor. I per això l'autor, que es diu Tracy Letts, és un autor nord-americà, que és Premi Pulitzer de l'any 2008, o sigui que donar un Premi Pulitzer a un autor de teatre no és normal. No és normal. Vol dir que la grandiositat d'aquesta obra ja ho explica una miqueta el fet que tingui aquest premi aquesta obra. No? I fem aquesta obra perquè, bueno, d'alguna manera, alguns dels que surten aquí a l'obra la vam veure en el Teatre Nacional de Catalunya i que l'encapçalava, en aquest cas, l'Anna Lizarán, com molt bé has dit. És una obra que jo tinc aquí la propaganda, el prospecte, que va tenir tant d'èxit i va omplir, perquè ens hem assessorat, cada dia o cada cap de setmana al Teatre Nacional. Sí, sí, cada dia. Cada dia també es pot dir, Cada dia. Va tenir molt d'èxit aquesta obra, que hi havia, no només l'analitzaran, hi havia la Emma Viladesau i molts actors més, com l'Abel Folch també, actors de consolidats a Catalunya i arreu d'Espanya, que això es representarà aquí a Can Aguilera. Ja esteu en ple rendiment d'aquesta representació, no, Montse? Sí, sí, ja fa uns quants mesos que assagem i bueno, ara ja estem a la recta final, com aquell qui diu, ja el 17 de juliol ja està aquí mateix. Quan comenceu aquí a preparar una mica tot els guions o quan comenceu a preparar tot? Normalment vam començar el setembre de l'any passat. Setembre de l'any passat, o sigui, pràcticament assagem 10 mesos, pràcticament ensagem 10 mesos. És veritat que només ensagem els divendres, a la nit, ensagem a Piera, l'Ajuntament de Piera ens cedeix un local, que és l'Escola de Música, i normalment ensagem allà, perquè es fa ensajar l'escenari de Can Aguilera, és impossible, perquè és un escenari que està a l'aire lliure. I a l'hivern hi fa una mica de fred. Sí, sí, hi ha molta quitxella també, que juga millor a l'estiu, a primavera. Sí, també. I costa, i si hi ha un local que us agraeixen, doncs la veritat que va molt bé. Montse, quin serà, perquè suposo que sou, per això, segons he mirat, sou 13 actors i actrius, nous que també en venen, quin serà el teu paper? Perquè ets una de les protagonistes de la història, Sí. Bueno, explica'm una mica el teu paper. És el de la Violet Weston, que és la mare de la família. Té tres filles que es reuneixen totes a casa dels pares. I bueno, aquí és on hi ha tot les trobades aquestes i tot el... És una mica... Explica una mica la destrucció d'una família. És la destrucció d'una família per una sèrie d'interessos personals individuals de cadascú d'ells, sobretot començant pels pares, però després es continua amb les filles, realment, i que cadascú fa la seva vida i acaba amb una destrucció de la família, diguem. Comèdia, drama, farsa, tragèdia... Tragèdia, sí. Hi ha de tot, És un estil d'escriptor, l'autor aquest és un estil d'escriptor tipus Arthur Miller. Si algú ha llegit o ha vist alguna obra de l'Arthur Miller, se'n donarà compte que és una crítica sempre a la societat nord-americana. Una societat que alguns la coneixem que té una part una mica d'hipocresia, diguem-ne, no? Doncs realment aquesta obra és com una continuació d'aquesta crítica.
Es una obra, Ricard, que es llarga, va durar, dura unas 3 horas, y vosotros heu volgut fer-la igual de llarga. Igual. Igual de llarga. No voleu ni retallar una mica, ni escurçar per cantó ni per l'altre. Bueno, hi ha algun trosset, que sí que l'hem tallat, perquè hi ha una... Però bueno, és íntegra. Una... Però és íntegra, és íntegra. És íntegra. És íntegra. Com es preparen els guions? Com es preparen? Perquè això és una feinada bastant llarga d'organitzar-ho. Primer has d'aconseguir el text de l'obra. El tenim. El tenim. El text de l'obra el vam aconseguir. I després aquest text, com que fem, són fotocòpies per cadascú, perquè cadascú dels actors tingui l'obra sencera, encara que el seu paper sigui un paper llarg, com si, és un paper, com si és un paper més curt, perquè tothom ha de saber de què va l'obra. I el que fem és això, repartir-los, primer ho llegim, i després de fer la lectura d'obra i explicar com és cada personatge, a partir d'aquí comencem a ensejar. I que cadascú vagi interioritzant el seu personatge, cosa que en el paper de la Montse no és fàcil, eh? No és fàcil. Comença o sigui, a estudiar. Has tingut que estudiar. Ui, sí, clar, has d'estudiar. És un dels més extensos, dels més llargs. Sí, sí, doncs. Sí, no, és... N'hi ha 2 o 3 que són els més... Que són els més llargs. Ja dic, és un paper de... És una obra de dones, És la mare i les 3 filles. A partir d'aquí, els papers dels homes, el paper dels homes són complements als papers de les dones. Més secundari, al millor. Més secundari, importants. Sí? Importants. Secundari perquè... sempre és molt important, eh? Sí, secundaris però molt importants, perquè a més l'autor, que escriu molt bé, explica molt bé com és cada personatge. I la vida de cada personatge, des del paper de la Violet, que és el paper de la Montse, fins al paper del policia, del xèrif. Sí. Vull dir que explica els detalls i el perfil de com és cada personatge. Ricard, Montse, tenim Joan Romeu, Montse Mora, la Núria Almirall, Marc Picard, Mireia Ribas, Imma Pujol, Marta Trias, Mercè Vaquero, Santi Sagrera, Francesc Collado, Clara Raldiris, Joan Palà i Grifé Escudero. Un equip molt bo, eh? Un equip nombrós. Nombrós. Això vol dir que el grup de teatre Can Guilera, és un grup de teatre que ja té molts anys d'existència, aviat en farà 100. S'ha de parlar d'això també ara, eh? Sí, ja, per això. Però hi ha molta gent que li agrada fer teatre. Sí, a Can Guilera, independentment que hi ha persones que en aquest cas, dintre del grup de Can Guilera, no són de Can Guilera com la Montse. Que la Montse viu a Piera, que la Montse és d'aquí Piera, diguem. I després hi ha altres, algun que és dels Hostalets. Jo, per exemple, en aquest moment jo visc als Hostalets. Però, vull dir, és un grup de teatre que porta molts anys funcionant. I moltes generacions, perquè hem parlat abans de començar l'entrevista, 100 anys d'història, i la tercera o quarta generació amb vostè. Sí. Ho dic bé, eh? Sí, bé. I això ha d'anar a més. I això, lògicament, ha d'haver-hi continuïtat, i n'hi haurà, de continuïtat. Hi ha hagut, doncs, va començar, diguem-ne, amb dades que tinguem, l'any 1917. L'any 1917. Per això, el 2017, el grup de teatre Can Guilera farà 100 anys. Fa 100 anys, diràs. I, diguem-ne, pels dades que tenim, va començar, diguem-ne, el meu avi. Que el meu avi estava casat amb una noia de Can Guilera. La meva àvia era filla de Can Guilera. Sí. I va començar aquí. A partir d'aquí, doncs, bueno, hi van intervindre, abans de la guerra, hi van intervindre també el rector de la parròquia, que també va dirigir alguna obra de teatre. Sant Josep, es deia Josep. Això em sembla una mica de cinc d'història. Després hi va intervindre el meu pare. Després hi ha intervingut algunes persones de pròpies de Can Guilera, com Josep Sampera, que també ha dirigit alguna obra, i altres persones. Després, últimament va ser el Santiago Sagrera, que va dirigir durant bastants anys també el teatre i que per desgràcia ens va deixar l'any passat. I ara he tornat a agafar jo, no? I sí que una miqueta així, i continua. Hi ha un fill meu que també va dirigir una obra de teatre, i espero que continuïn. Pot ser per la cantó de la meva saga o de persones de Can Guilera que vulguin dirigir. També he dirigit l'Antoni Escudero, que va dirigir fa 2 anys. Sí. Però amb molta continuïtat, eh? Sempre. Perquè no només es fa aquesta obra, que anys enrere s'ha fet sempre alguna obra. Moltes obres, sempre. Des de teatres clàssics catalans, com Terra Baixa, que com a mínim s'ha fet 2 o 3 vegades.
en el transcurso de la historia, y otras obras, y obras modernas, y obras en jovent, y obras en nanos, porque también de vegades fan obras de teatro infantil, también. Sí. Pero algún de teatro, digamos, senior, por decirlo de alguna manera, de Can Aguilera, aquest ha seguido funcionando en el transcurso de la historia. Tenim quatre actors novells, per dir-ho d'una manera. Tenim una, em sembla que era la, Clara? La Clara, sí. La Clara en 15 anys. La Clara del Diris, té 15 anys. 15 anys. I... que debuta, es pot dir que debuta. En el grup, aquest debuta en el grup de teatre dels grans, sí, diguem-ne. Sí, sí, no? Sí. No recordo la Clara si ha fet... La seva mare si havia fet teatre, havia fet teatre amb mi, la seva mare. Però la Clara debuta. La Clara debuta. I tres més, i tres actors més. Sí. Quins nervis han de portar, no? Dic jo, no sé. Bueno... Sí, no. Però els ser joves, oi? Sí, exacte. Potser no... Potser porten no més nervis als grans, però jo... Home, a mi jo tenen un paper no tan, tan ampli com el, bueno, el teu, no, Montse. Ells tenen... Bueno, la Clara, déu-n'hi-do, perquè va sortir... Està tota a veure, la Clara està tota l'escena, tota l'obra està en escena, sí. Pràcticament. Des que comença l'obra, perquè comença ella, i l'acaba ella, que l'acaba amb tu. Sí, sí, per això. O sigui, comença l'obra i l'acaba, la Clara. O sigui, pràcticament no es mou de l'escenari. No és que tingui molt paper, però s'ha de saber els seus moviments, què és el que ha de fer, tot, sí. És clar. Sí, sí. És una obra que es celebrarà doncs, dintre de la Festa Major de Can Aguilera, sí. que em sembla que són els 17, 18 i 19, 19 de juliol. Sí, divendres, dissabte i diumenge. És un acte més de la Festa Major, sí. Que suposo que ja pues, l'organització deuen estar preparant el que és la festa, no? Sí, ho estan preparant, ja hi ha un comitè dintre del poble, un comitè de Festa Major, i que ja ho, sé que ho estan preparant perquè els vaig veure l'altre dia a l'Ajuntament de Piera, que estaven organitzant coses, diguem-ne, no? I normalment sempre es comença en teatre, perquè clar, el teatre pues, t'ocupa molt espai de l'escenari i així, i després es desmunta perquè l'endemà pues, es pugui fer pues, el ball, es pugui fer un sopar, es pugui fer activitats infantils, etcètera, diguem-ne, no? I el diumenge hi continuar. Exacte. I l'obra es farà el dia... 17. 17, divendres. Divendres. A l'hora, perquè la gent ho sap... A dos quarts de 10, a dos quarts de 10 de la nit. Dos quarts de 10 de la nit del divendres... Es començarà molt puntual, degut a la llargada de l'obra. Clar, és que tenim una obra que és molt llarga, que són 3 hores... Tres hores que, com hem dit, que la voleu fer tal com és. Tal com és, tal com és. No heu volgut retallar res, la veritat. És que són tres hores perquè hi ha un pròleg i el primer acte, que va junt, que dura una hora i cinc, hora i set minuts, el primer acte, i després els altres ja són allò que duren 50, entre 50, depèn. Depèn de... O sigui, que no és de... Depèn dels actors. L'obra no és de tirada. No, ja no seria impossible. Sí. Seria molt... Fem dos entreactes. O sigui, té pròleg i primer acte, després té un segon acte i després té un tercer acte. Clar, perquè tota sencera... No. És que els actors no aguanten. No, i la gent. I el públic també. El públic també ha de poder-se aixecar i, i anar a veure alguna cosa, diguem-ne, no? La cafeteria, el bar, tindria d'anar a prendre alguna cosa. També, crec que també és bo. Gratuïta l'entrada? S'ha de pagar? No sé exactament el que valdrà, perquè això és qüestió de la comissió de festes. Vale, dintre de la comissió de festes, i estarà doncs allà el que és el local social. El local, el jardí. El jardí. En el jardí. El jardí. El teatre del jardí. També he vist fa un moment, que és de l'Anna Litaran, aquesta obra que la van fer aquí al Teatre Nacional, però que darrere vostre dels actors, això, darrere vostre dels actors tenim regidors, escenografia, tramoia? Tramoia. És el que munta l'escenari. El mobiliari, llum i so. Clar. A part dels 13 actors, hi ha molta gent que no es veu, sí. I tant. I on és vostè, també. No, bueno... també, doncs, molta feina, perquè tot estigui tot ordenat, el que és el... L'escenari tot ben entreçat. L'escenari, tot el muntatge de les llums, el muntatge musical. És una obra que té un muntatge musical bastant complicat, perquè ajuda... És diguem-ne, és música country, Vull dir, perquè la música té una part de música country, perquè justament passa on diguem-ne, va néixer diguem-ne, la música country als Estats Units. Diguem-ne. I bé, això complementa la feina bàsica dels actors. Vull dir que la base la fan les actrius i els actors. L'altre serveix per potenciar-ho. Tots els que ajuden i les que estan allà
si has de sortir doncs, amb un vas o has de sortir amb un plat. Les regidores. Les regidores, sí, tenim tres, de regidores, on veieu? Tres. Sí, sí, tres. Sí, no, i aquesta d'aquesta gent? Sí, sí, que és la Mari Carme Picard, la Marta Peracuala. Peracaula. Peracaula, perdó. Marina Torres, la escenografia la Matilde Puig, la tramoia doncs, Xavier Nestares, mobiliari el Mobles Mussarro i omissor doncs, Xavi Picard i l'Oriol Carbonell. Carbonell. I director d'un servidor, que és vostè. Pues sí. Animem a la gent, no? Home, jo els animaria aquí, que la vinguin a veure. Que la vinguin a veure. Els que els agradi molt el teatre, que la vagin a veure. Sí, sí. La vagin a veure, perquè és, el que li agrada el teatre, aquesta és una obra que li agradarà molt. Mm. Perquè està, ja dic, està molt ben escrita i que bàsicament és teatre. Sí. És teatre, teatre. Mm-hmm. Vull dir, tot és teatre. Vull dir, des d'un vodevil és teatre, des d'un dramón pròpiament dit, o una comèdia romàntica, tot és teatre. No? Però aquesta obra ho resumeix tot. Mm-hmm. Aquest text d'aquesta obra ho resumeix tot. Mm-hmm. I realment és una classe de teatre extraordinària. Que espero que els actors i els actrius ho sàpiguen fer bé. Desitjo que ho facin bé. L'obra està molt si no bé. Si no ho fan bé, la culpa serà meva. No, suposo que vostè ja els porta, per dir-ho d'una manera, ratlla, perquè tot estigui tot controlat, perquè no hi hagi cap errada, perquè tot vagi 100% fiable. Hem de partir de la base que som amateurs, vull dir que no som de teatre aficionat tota la vida, vull dir que no som professionals com l'Anna Lizaran, diguem-ne. Tu diràs, això ja era... Pau Descansi. Ja són paraules... O com la Bel Folk, o sí, evidentment, aquests ja són superprofessionals. No és el nostre cas. L'Anna Lizaran, vostè té una mica de parentesco, per dir-ho així, amb l'Anna Lizaran? No, jo l'he conegut molt, hi ha una cosina meva, que ella ha tingut una amistat molt gran amb l'Anna Lizaran. L'Anna Lizaran és d'Esparreguera. Uh-huh. Vale. Si no hi ha res de nou, segurament vindrà família de l'Anna Lizaran, vindran a veure l'obra. Uh-huh. Perquè aquesta obra, nosaltres, com que hi ha aquesta relació personal que hi havia amb ella, doncs li fem un homenatge amb ella. Uh-huh. Creiem que... S'ho mereix i ha sigut una de les millors actrius del teatre català, espanyol i jo diria europeu. Mm. Extraordinari, de teatre. Sí, perquè ell era de teatre, no era de televisió ni era de cine. No, n'ha fet televisió, havia fet alguna cosa de cine també. Però ja era, era una persona, una actriu de teatre. El seu amor, potser, era l'escenari. L'escenari, estava a prop del públic. Ella va, des de joveneta, ella va fundar junt amb altres, els Comedians, el grup de teatre dels Comedians, i el Teatre Lliure. Uh-huh. És fundadora del Teatre Lliure. Vull dir, ella va començar fent La Passió d'Esparreguera. Uh-huh. O sigui, ella va començar com molts d'Esparreguera, uh-huh. Doncs va començar allà. Uh-huh. Amb un grup, després un grup de teatre allà d'Esparreguera, i a partir d'aquí ja va passar a l'Institut de Teatre, després se'n va anar a París, o sigui, una persona que es va... Que es va formar per fer teatre. Sí. 17 de juliol, 9:45 puntuals. Començarà l'obra d'agost al teatre doncs, aquí a Can Aguilera. Suposo que ja a punt de fer l'assaig general, eh? L'assaig general, si no hi ha res de nou, el farem el dia 15. Si necessitem un assaig més, el farem el 16. Però vull dir que en principi serà el 15. Ha d'haver-hi un assaig general, eh? Sempre. Ha d'haver-hi, eh? Sempre. Sí, hi ha una dita amb el teatre aficionat, no dic amb el teatre professional, no? Que diuen que assaig general dolent, obra bona. Això és el que diuen. Sortirà bé. Eh? El dia surt bé. Jo, a mi quan diuen això, jo sempre ho pateixo, perquè sí. Jo prefereixo que surti bé l'assaig general, perquè vol dir que l'obra sortirà encara més bé. Però sortirà bé tant l'assaig com l'obra, segur. Bueno, el que passa que l'assaig general, de vegades, com que pares un moment alguna escena o pares alguna cosa, doncs, bueno, sempre queda una mica trencat, diguem-ne. Però no. Teòricament ha de sortir bé. Doncs res, no sé si queda alguna cosa més que afegir, que animar la gent, que tothom estigui esperant el dia 17 a 9:45. Que no sé vinguin, si... a part dels de Can Guilera, diguem-ne, però Can Guilera no som gaire gent, però de Piera, dels Hostalets, de la comarca, diguem-ne, de la comarca, no? De la comarca, que vinguin a veure... Ara tens l'oportunitat, Ricard, d'animar la gent, perquè ens veu tota la comarca de l'Anoia i gent de Piera, doncs que vingui la gent. Doncs ja sabeu que el dia 17,
que el dia 17, això és com que has de fer com un meeting, no? No, no sé fer de meetings. Res, animar la gent, animar la gent. Animar-se. Que si volen veure una gran obra de teatre, que vinguin a veure-la a Can Aguilera, que, és, que pertany a Piera, però que és un poblet que té 60 cases o 70, sí, sí, sí. No són més, però que té un escenari a l'aire lliure, que si està fresquet, que l'estiu o ple estiu, s'està fresquet, i que disfrutaran d'una bona vetllada de teatre i d'una gran obra de teatre escrita per aquest autor, aquest autor nord-americà. Crec que tothom hi pot disfrutar. Montse... I sobretot amb la interpretació d'ella. Sí. Ah, Montse. Montse i 12 més. 12 més 1. Sí, sí, sí. Tots. Felicitats per la feina. Esperem impacients ja el dia 17. Jo, si puc, hi seré. Ho he de dir. Jo, si puc, hi seré. Si no tinc altra feina de gravacions, però jo hi miraré de ser-hi. I res, sort. Sort i res. Moltes gràcies. Endavant amb el teatre. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs vinga. Doncs en Ricard i la Montse, el director i l'actriu, la protagonista de l'obra Agost, una obra escrita per, bueno, presentada per l'Anna Lizaran i tota la seva gent al Teatre Nacional l'any 2011 i 2012, que van omplir el Teatre Nacional i que també ells ompliran el Teatre de Can Aguilera el dia 17 de juliol al Teatre de Can Aguilera. Passi-ho bé, fins a la propera entrevista. Adéu. Doncs res, quedeu emplaçats pel proper 17 de juliol a veure aquesta obra magnífica, Agost, a Can Aguilera, amb el Ricard, amb la Montse i molts altres actors que segur us faran passar una bona estona. Nosaltres marxem, ho deixem aquí, ens veiem un altre episodi, un altre programa de Batecs de Piera. Fins aviat!